és la seu del diari d'Economia Mundial. No teniu autorització per estar aquí. Jo? Bla, bla. Bé, la veritat és que jo estic en una missió. No me'n feu preguntes, que és secreta. Ara que hi penso, però, si veieu una princesa del regne d'Alabasta, aviseu-me. És per un assumpte no relacionat amb la meva missió secreta. Si us haig de ser sincer, la veritat és que no pensava que l'arxiu històric del diari d'Economia Mundial fos tan gran. Ei, què us sembla si per matar el temps xafardegem una mica per l'arxiu? Bla, bla, m'encanten els rumors, i la premsa no deixa de ser-ne una font inesgotable. Vegem quines notícies trobem en aquest arxiu històric tan gran. Això sí, la informació a la que tindrem accés és molt selecta. I podria ser massa completa per a aquells de vosaltres que a dia d'avui no aneu prou al dia dels últims esdeveniments que s'han publicat sobre el paper. Esteu avisats, bla bla. Comencem! 3478 abans de caire Enriqui. Plantament de l'arbre del coneixement a O'Hara. Històric dia al West Blue. Gràcies als esforços dels habitants de l'illa d'O'Hara, el projecte per la plantació de l'arbre del coneixement ha culminat en un èxit rotund. El gegantí arbre ha estat plantat al centre de l'illa i s'espera que esdevingui un pilar fonamental com a seu arqueològica dels reputats investigadors d'O'Hara i que estimuli el desenvolupament històric i cultural de la regió i fins i tot de tot el món. 2478 abans de caire Enriqui. La família Nefertari culmina la construcció del nou Palau Reial. El regne d'Alabasta ha finalitzat les obres per a la construcció del nou Palau Reial. Amb les obres ja finalitzades, la casa reial es traslladarà de manera definitiva a Alubarna, la capital de l'illa. La família Nefertari espera poder continuar governant durant molts anys el país i el nou i luxós palau que el seu poble acaba de construir com a mostra d'estima a la casa reial, de ben segur, esdevindrà un símbol de la prosperitat del regnat de la dinastia Nefertari. Caire Enriqui 402. Construcció de la ciutat de Chandra. Les condicions adverses de la Grand Line han impossibilitat la proliferació de moltes civilitzacions humanes que volien habitar-ne les illes. Malgrat això, una nova civilització ha nascut en una de les illes del Paradise i els seus habitants l'han batejat pel nom de Chandra. Amb el nou assentament, s'espera que tot el comerç de la zona es revitalitzi i que en pocs anys la ciutat esdevingui un focus de comerç del Paradise, gràcies a les riques reserves naturals de les que disposa. Caire Enriqui 524. Aparició d'una nova llegenda urbana al Nou Món. Impactants notícies del Nou Món. Uns pescadors afirmen haver avistat una criatura de dimensions colossals vagar per les aigües del Nou Món, de manera com si pogués caminar pel mar. Es desconeix la veracitat del succés, però la llegenda urbana sembla haver-se propagat ràpidament per la població resident al Nou Món. Petites diferències entre la tribu dels braços llargs i la tribu dels cames llargues. S'ha detectat un nou disturbi en el Paradise, a l'illa de Kansan. Curiosament, s'ha produït un petit, però cruent enfrontament entre una de les faccions de la tribu dels braços llargs contra una de les faccions de la tribu dels cames llargues. Alguns rumors apunten que l'origen de l'hostilitat ha tingut lloc durant un dels banquets conjunts de les dues tribus històricament aliades, on un membre de la tribu dels braços llargs no hauria trobat el seu plat preferit entre el menjar i hauria ajustat comptes amb l'anfitrió, membre de la tribu de les cames llargues. Tot i els rumors, però, no consta cap prova fefaent de l'origen de l'artercat. No obstant, s'espera que aquesta confrontació entre les dues tribus aliades no transcendeixi i que quedi en una petita anècdota dins la centenària aliança tribal. Desaparició sobtada del ducat Ming al Nou Món. Segons apunten els últims informes, la tribu Ming, resident al Nou Món, una de les poques civilitzacions que havia aconseguit assentar-se en el mar més advers, sembla haver desaparegut sense deixar rastre. Les civilitzacions veïnes segueixen investigant els possibles motius que hagin pogut portar a la desaparició d'aquesta tribu. Les primeres hipòtesis es decanten per la possibilitat que la civilització, per algun motiu desconegut, hagués optat pel nomadisme, ja que no s'han registrat indicis de violència a l'antic i ja desert assentament Ming. Caire Enriqui 622 fins a Caire Enriqui 722. Que estrany. És un full en blanc. No hi ha cap mena d'informació aquí.
Tot un segle sense notícies? Bé, ho deixarem passar. Enriqui 722. La creació del govern mundial espera reportar grans beneficis econòmics, polítics i socials per tot el món. De les 20 monarquies que han fundat la nova institució supranacional, 19 d'elles han decidit abandonar els seus respectius països i formar un acord de nobles a Marijoa per motius estrictament de seguretat. L'excepció ha estat l'estrafolària família reial Nefertari, del regne d'Arabasta, que no ha considerat necessari abandonar el seu país. Inexplicablement, la reina Nefertari Lili ha renunciat a l'honor i als privilegis que comporta passar a formar part de la cort de la nova noblesa mundial per seguir governant simplement l'ordinari regne d'Arabasta. Indubtablement, aquesta taca perseguirà la família Nefertari durant generacions i els servirà de càstig per la seva heretgia. D'altra banda, els integrants d'aquesta nova cort a Marijoa han estat batejats com a dracs celestials i d'ara endavant, un atemptat contra qualsevol d'ells serà considerat un atemptat contra el mateix govern mundial i serà castigat amb pena de mort. Per contra, durant els propers mesos s'esperen grans canvis polítics amb el nomenament imminent de les 19 cases reials substitutes que passaran a ocupar-se de les governabilitats dels països respectius que la nova cort mundial ha deixat vacant. Noves mesures del govern mundial contra l'adoctrinament infantil. Ha aparegut una ridícula llegenda que sembla passar de pares a fills sobre un tal Déu-Nica, que el ritme dels tambors portarà alegria al món i abolirà l'esclavatge, un dels pilars fonamentals del sistema econòmic global. El govern mundial considera molt greus les idees anarquistes disfressades en aquestes llegendes populars i sancionarà tots aquells que en facin difusió. Enriqui 822. El govern mundial treballa per la Unió de Civilitzacions de Tequila Wolf. El govern mundial ha posat en marxa el seu projecte per la construcció d'un pont a Tequila Wolf, a l'East Blue. A través d'aquesta infraestructura, el govern mundial preveu estimular en gran mesura l'economia de la regió i s'espera que gràcies a la iniciativa del govern, la qualitat de vida dels habitants de la humil regió de Tequila Wolf augmentarà considerablement. Enriqui 872. Greu amenaça contra el govern mundial. S'ha avistat una terrible criatura humanoide de dimensions colossals que ha atacat, destruït i saquejat diversos països protegits pel govern mundial. La bèstia, tot i el seu tamany monstruós, sembla ser una criatura que presenta comportaments propis d'un infant, però els informes indiquen que amb el seu terrible poder està reunint diversos grups de bandits i foragits que queden atrets per la gran capacitat destructiva del monstre. El govern mundial està mobilitzant recursos per fer front a aquesta nova amenaça i protegir la població civil. Enriqui 1022. La mort del terrible dimoni. Sorprenentment, el temible gegant ancestral, el dimoni Ozu, que havia terroritzat el món per més de 15 dècades, ha mort d'hipotèrmia a causa d'anar despullat per la terra del glaç. Amb la mort del monstre, s'espera que en els propers mesos el govern mundial pugui donar caça i exterminar els seus sequassos i que alliberi les nacions que havien caigut sota la tirania del gegant. Enriqui 1062. Greu pandèmia sobre el regne de l'Imnil. Els científics l'han batejat com l'arbre de la febre i la greu malaltia ha acabat amb la majoria de la població del regne. Afortunadament, s'ha aconseguit descobrir-ne una cura. Enriqui 1122. Un nou escàndol protagonitzat per l'aventurer Norland. La innocent tribu dels nans del regne Tontata ha estat estafada per l'infame aventurer Norland, el qual ha dut a terme un acte racista a Greenbit, al nord de Dressrosa, fent fora els civils humans que vivien en harmonia amb els nans. Sembla ser que per guanyar-se el suport de la resta dels nans els ha subornat amb carbasses. L'aventurer Norland descobreix una nova civilització a les restes de l'ancestral ciutat de Chandra. Tot i les excentricitats i aberracions que en Montblanc Norland ha comès al llarg dels seus viatges per tot el món, sembla ser que aquesta vegada ha fet una troballa històrica. Segons l'aventurer, el passat 12 de maig el seu equip hauria aconseguit descobrir una nova illa anomenada Jaya, on viuria una civilització successora de Chandra. Es tractaria d'una pròspera tribu resident en una terra on abundarien l'or i els recursos naturals. Enriqui 1126.
Incertesa al món científic davant l'absència del fenomen del corrent no cap d'enguany. Contra les previsions realitzades des dels entesos en la matèria, el corrent no cap d'aquest any no ha estat detectat en la localització prevista. Una part de la comunitat científica comparteix la hipòtesi que, enguany, el fenomen del corrent no cap sí que hauria tingut lloc, però que donats els canvis climatològics de la Grand Line, no ha estat registrat en la localització prevista. Cayenreki 1127. Escàndol al país de l'Ignil. Amb l'arribada del rei de l'Ignil a Jaya es confirma el que semblava evident. Tot i els enormes costos per desplaçar-se a l'illa de Jaya, finalment, el passat 16 de novembre, l'expedició del regne de l'Ignil va aconseguir arribar a la Terra. Però un cop allà, s'ha demostrat, com es temia, que Norland havia mentit i que l'illa de Jaya és simplement una illa deserta sense gens d'or. Aquesta farsa resulta ser l'últim ultratge de la llarga llista d'ofenses a la humanitat del farsant d'en Norland. S'espera que el regne de l'Ignil, aquesta vegada, sí que prendrà severes represàlies contra l'estafador. En Norland és un mentider, no hi ha or a l'illa de Jaya. Aquestes són declaracions textuals d'un dels membres que formava part de la primera expedició de l'aventurer a l'illa. Cayenreki 1128. Execució d'en Norland el mentider. A causa dels enormes costos materials i en vides humanes que ha suposat pel regne de l'Ignil l'expedició a Jaya, el rei de l'Ignil ha ordenat l'execució del farsant aventurer Montblanc Norland. A la fi, la ultratjant carrera contra la humanitat d'en Norland, el mentider, ha arribat al seu final i el farsant rebrà el càstig que es mereix. Cayenreki 1224. El regnat dels 66 dies. Els tirans del regne de Germa han executat un cop d'estat per fer-se amb el control absolut del Nord Blue. Afortunadament, el règim no ha pogut sobreviure més de 66 dies, gràcies a la fabulosa intervenció del govern mundial. S'espera que en els propers mesos tingui lloc una cimera diplomàtica en el Nord Blue, en el que els dirigents de les nacions afectades decidiran les represàlies oportunes contra el derrotat imperi del Germa. Cayenreki 1322. La incògnita del Sant Brice. L'enorme vaixell d'exploradors ha desaparegut a prop de l'illa de Jaya sense deixar cap mena de rastre. Les famílies dels exploradors desapareguts estan disposats a oferir una recompensa per a aquells que puguin aportar informació sobre l'estatus de la tripulació. Cayenreki 1324. L'illa dels Tritons s'afilia al govern mundial. Donada la posició estratègica de l'illa dels Tritons, el govern mundial ha forjat una aliança amb la monarquia dels Tritons. En conseqüència, des d'avui el regne dels Tritons ha estat reconegut com un país afiliat al govern mundial i tindrà drets com l'assistència al Reverie. A causa d'aquesta aliança política, s'han produït nombroses protestes per tot el món en contra del reconeixement polític que aquest pacte ofereix a una raça clarament inferior. És per aquest motiu que no s'espera que socialment el nou estatus dels Tritons sigui respectat. Greu accident a Dressrosa. Una plaga de peixos lluitadors ha arribat a les costes de Dressrosa i ha causat 5 víctimes mortals que intentaven accedir a l'illa de Greenbeak. Fins que la plaga de peixos assassins no abandoni la zona, les autoritats locals desaconsellen totalment l'accés al pont de Greenbeak. Terrible atemptat contra Marijoa. La tragèdia més gran ha estat a punt de perpetuar-se a Marijoa, al cor del món, quan un misteriós i desconegut monstre gegant d'acer ha intentat atacar la capital. Sortosament, les autoritats han acabat amb el monstre abans que pogués causar cap dany, en una nova demostració de l'impecable poder del govern mundial. Les autoritats ja han iniciat les investigacions pertinents per treure l'entrellat sobre el responsable d'aquest tràgic intent de cop d'estat. Cayenreki 1411. Agitació al mercat negre per l'aparició d'una nova gent coneguda sota l'àlies la bruixa de les muntanyes. Les activitats il·lícites d'aquesta nova traficant d'humans han revolucionat tot el sistema de compra-venta d'esclaus i s'espera que la inflació en aquest mercat vagi en alça. Cayenreki 1422. La tripulació dels pirates gegants d'Elba s'ha dissolt. La temuda tripulació de pirates gegants que havia aterroritzat tot el Grand Line s'ha dissolt sobtadament després de la fortuïta desaparició dels seus dos grans líders, l'ogre blau Dorry i l'ogre vermell Broggy.
Malgrat la dissolució de la banda, les recompenses segueixen actives i els principals caçarrecompenses de la zona esperen treure benefici de la captura dels exmembres de la ja dissolta banda pirata. Mal any pels gegants pirates. Després de la sobtada dissolució dels famosos gegants pirates i la separació dels dos capitans de la tripulació, la mala sort sembla continuar per la raça dels gegants. I és que l'armada ha capturat en vida el gegant Morley, un dels guerrers més forts de la raça dels gegants. S'espera que aquesta captura esdevingui un avís per a aquells gegants que vulguin tornar a atrevir-se a fer-se pirates o a desafiar d'una manera o una altra el poder del govern mundial. La Santa Mare Carmel ha fundat una nova institució benèfica a l'illa d'Elbaf. El nou projecte de la Santa Mare Carmel ha commogut el món i s'espera que la Casa dels Anyells, la qual té per objectiu servir d'orfenat per nens de qualsevol raça o estatus, esdevingui un èxit en la lluita contra la desigualtat. A més, les accions benevolents de la Santa Mare semblen ser l'única notícia positiva d'enguany per la ciutadania d'Elbaf, que després de la dura persecució dels gegants pirates per part de l'armada, han vist en les bones accions de la filàntropa Mare Carmel una clemència commovedora. Cayenreki 1443. Suposat intent fallit de cop d'estat a l'hermètica terra de Wano. Alguns informes dels serveis del Cypherpol apuntarien suposadament a que hauria hagut un intent de cop d'estat a l'aïllat país de Wano. Sembla ser que la dinastia dels Kurozumi, una de les famílies més influents del shogunat, hauria intentat fer-se amb el poder, aprofitant que l'actual shogun de Wano està tenint dificultats per engendrar a un successor, i en l'absència d'aquest, hauria intentat eliminar a la resta de famílies nobles. No obstant, sembla ser que finalment el shogun ha aconseguit engendrar un hereu, i el pla de la família Kurozumi ha fracassat estrepitosament. S'espera que les represàlies contra els traïdors del shogun siguin dures. Cayenreki 1457. Wederia s'ha construït amb èxit. La construcció de la nova illa flotant de Wederia s'ha culminat amb un èxit rotund. El grup de meteoròlegs liderats per la jove eminència en meteorologia, el doctor Aredes, ha assolit el seu objectiu de recrear una illa flotant amb tots els equipaments necessaris per estudiar la meteorologia des del cel. S'espera que l'emplaçament esdevingui ràpidament un centre d'apogeu per l'estudi de la matèria, un lloc on de segur pròximament s'hi faran grans avenços en l'estudi del clima. Cayenreki 1461. Crisi a la Casa dels Anyells. S'ha produït un greu accident a Elbaf, causat pel descontrol d'una nena orfa de la Casa dels Anyells. A causa del greu accident, sembla ser que la tribu dels gegants d'Elbaf han sofert la víctima mortal del venerable gegant Jorl. La Santa Mare Carmel ha decidit canviar l'emplaçament de l'orfenat i abandonar Elbaf per evitar el malestar amb els gegants. Cayenreki 1462. Consternació al món per la sobtada desaparició de l'orfenat de la Mare Carmel. Es desconeix la situació de la Santa Mare Carmel i de tots els orfes de la Casa dels Anyells. En cas de rebre alguna pista, l'informador serà recompensat pel diari. Cayenreki 1468. Prometedora nova fornada de soldats de l'armada. La campanya de reclutament anual per als nous soldats de l'armada ha finalitzat amb un gran èxit. Enguany, s'ha assolit amb escreix l'objectiu de reclutar una quantitat superior de soldats a la de l'any passat. A més, aquesta nova generació de soldats sembla presentar candidats amb un potencial enorme. Segons els últims informes del quarter general de l'Armada, 3 d'aquests nous agents semblen encapçalar aquesta nova generació i, segons alguns dels seus avaluadors, tenen projecció per arribar a càrrecs de vicealmirall o superior. És ben probable que ben aviat sentim grans gestes d'ells. Cayenreki 1469. Greu fuga al país de Wano. La passada matinada va avistar-se a les costes de Dressrosa una embarcació tripulada per aproximadament 25 membres, amb indumentàries pròpies del país de Wano. Segons indiquen alguns testimonis, els sospitosos reunien provisions per a travessar el Paradise amb la intenció de posar rumb a l'East Blue, el mar més indefens de tots. Aquest avistament es suma al preocupant informe del Cypherpol que apunta que al país de Wano fa unes setmanes va esclatar-hi una crisi política a causa d'una suposada fuga d'uns 25 ciutadans del país, que presumptament haurien emigrat del país il·legalment.
El govern mundial considera que aquestes notícies són altament preocupants, donada la violenta i perillosa naturalesa dels habitants de la salvatge illa de Guano, i espera poder capturar i interrogar els sospitosos abans no arribin a l'arxipèlag de Sabaody. Kaienreki, 1471. Els pirates Rumbar posen rumb a la Grand Line. La pecaminosa tripulació dels pirates Rumbar han posat rumb a la Grand Line després d'haver aconseguit dominar el passat any els mars del West Blue. Kaienreki, 1472. Reestructuració del nou sistema de defensa d'Enies Lobby. El govern mundial ha reforçat les defenses de la seva illa judicial per tal d'evitar possibles ofensives pirates contra un dels 3 símbols del govern mundial. Entre les diferents mesures del nou sistema defensiu, destaca el reclutament de 2 gegants per a la vigilància de la segona porta. La fi dels pirates Rumbar. Els pirates Rumbar han estat exterminats la passada matinada després de caure en una emboscada enemiga al Triangle Florià. La tripulació es tractava d'una de les majors promeses de la pirateria del West Blue dels últims anys, però tot i el seu potencial, la seva incursió a la Grand Line ha resultat un fracàs, i la supervivència de la tripulació del Paradise ha durat menys d'un any. Kaienreki, 1475. Escàndol al país de Guano. Tot i l'aïllament de l'illa dels samurais, certs rumors indiquen que el país ha viscut una nova crisi política després que l'hereu al shogunat hagi estat empresonat per un intent d'homicidi. El nen monstre. Segons les informacions provinents del regne de Vodka, un nen de només 10 anys ha aconseguit fer-se amb el control d'una de les bandes criminals més influents del país gràcies a la seva formidable força i naturalesa violenta. Aquells que l'han vist lluitar el descriuen com una bèstia en forma d'home i s'ha guanyat el mal nom entre aliats i enemics del guerrer definitiu. L'armada ha quedat impressionada pel potencial del nen i s'espera que en les properes campanyes de reclutament el puguin incorporar entre les seves files. Kaienreki, 1477. Sancions imminents al regne de Sorbet. El Cypherpol ha detectat certes irregularitats en el cens del regne de Sorbet, al South Blue. Les investigacions apunten que alguns dels funcionaris del regne han estat involucrats presumptament en un cas de corrupció que implicaria l'alteració del cens nacional del regne, a canvi de remuneracions econòmiques. De confirmar-se la informació, s'esperen dures sancions contra l'aparell funcionarial del regne del South Blue. Kaienreki, 1478. 70 milions pel guerrer de 13 anys. La passada matinada, un creuer de l'armada va patir un naufragi a la Grand Line. Segons apunten els informes, un dels presoners que hi anava a bord era el famós soldat del regne de Vodka que fa 3 anys, amb tan sols 10 anys, es va guanyar el sobrenom del guerrer definitiu, gràcies a les seves gestes al camp de batalla. Recentment, el govern mundial havia aconseguit convèncer el regne de Vodka per enllistar-lo a les files de l'armada, però el soldat es va amotinar i sembla ser que ha aprofitat el naufragi per desertar. Tot i que només té 13 anys, donada la seva violenta i perillosa naturalesa, el govern mundial ha decidit emetre un ordre de crida i cerca de 70 milions de belis. Kaienreki, 1479. Nou escàndol al país de Guano. Les excentricitats de l'hereu al shogunat del país dels samurais sembla ser que no s'acaben, i aquesta vegada, fonts internes del país indiquen que el fill del shogun ha protagonitzat un nou escàndol inundant la capital del país. El seu nou empresonament significa la segona crisi política del fill del cap d'estat del país de Guano en els últims anys. Kaienreki, 1480. Tercer escàndol de l'hereu de Guano. De nou, segons informadors interns del país, el fill del shogun de Guano sembla haver protagonitzat una tercera crisi política. Aparentment, l'hereu del shogunat aquesta vegada hauria segrestat a un número considerable de dones per crear el seu propi harem. Aquest incident hauria provocat protestes entre els samurais del país i actualment semblen haver iniciat una revolta. Kaienreki, 1481. Escàndol al regne de Sorbet. El Cypherpol ha detectat un cas greu de bucaneria al regne de Sorbet. El monstre s'havia fet passar per un ésser humà i havia aconseguit infiltrar-se i reproduir-se entre la població civil del regne del South Blue. Sortosament, les investigacions del Cypherpol en la trama de corrupció sobre les irregularitats en el cens del país els ha permès detectar aquesta greu amenaça per a la societat del regne.
Els 2 exemplars i la seva còmplice han estat capturats i s'espera que siguin traslladats durant els propers mesos al Paradise per la seva venda a l'arxipèlag de Sabaody. Calle Henriqui, 1482. La fi de la pirata Shakuyaku. La infame pirata Shakuyaku sembla haver abandonat la seva activitat dins del món de la pirateria. Tanmateix, la seva recompensa segueix en actiu i l'Armada i els caçarrecompenses esperen localitzar-la en els propers dies. Nou assentament a l'East Blue. La nova ciutat ha estat fundada per desenes de les víctimes de la pirateria de la zona. En els propers anys s'espera veure l'encaix en l'economia de la regió de la nova ciutat, batejada ara com a Orange Town. Calle Henriqui, 1483. Quart escàndol de l'hereu de Wano. Sembla ser que l'hereu al shogunat de Wano ha protagonitzat una nova peripècia causant un rebrot en la inestabilitat del país. Segons informadors interns del país, aquesta vegada el fill del shogun hauria provocat la fúria d'un dels animals ferotges més perillosos del país contra la capital de les flors. Aquesta última vegada, el greuge sembla haver esgotat la paciència dels governants del país cap a l'hereu al shogunat i com a sanció serà exiliat de la capital. Calle Henriqui, 1485. La redenció de l'hereu de Wano. Un informador intern del país de Wano apunta que l'hereu al shogunat hauria estat recompensat sent nomenat daimyo d'una de les regions del país gràcies a les seves accions contra el vandalisme de la regió. Els pirates de Gold Roger arriben al final de la Gran Line. Tot i no ser una tripulació pirata tan temible com els pirates Rocks, és ben sabut per l'Armada que la tripulació de Gold Roger és una banda potencialment molt perillosa. En els darrers anys han aconseguit consolidar-se en l'elit de la pirateria mundial i les seves gestes han cridat l'atenció fins i tot d'un actiu tan important de l'Armada com en Garp, el del puny, que els hi segueix la pista de prop des de fa temps. Malgrat la seva persecució, la flamant tripulació d'en Roger ha protagonitzat recentment una nova i increïble fita, i és que segons uns informadors del govern mundial, els pirates d'en Roger haurien aconseguit arribar fins a Lodestar, la llegendària illa que segons les llegendes es situa al final del Nou Món. És per aquest motiu que s'espera que les recompenses de l'infame tripulació pirata augmentin amb aquesta nova gesta que fa més de 800 anys que ningú assolia. I de ben segur que l'Armada i en Garp, el del puny, intensificaran la seva persecució contra la banda. Calle Henriqui, 1486. Incident a God Valley. Consternació a tot el món davant la ferotge batalla entre l'Armada i els pirates Rocks. L'enfrontament s'hauria saldat amb la victòria d'en Garp, el del puny. L'heroi de l'Armada hauria vençut contra tot pronòstic a la tripulació pirata més poderosa de la història després que aquests protagonitzessin una ofensiva contra els dracs celestials que s'havien aplegat pacíficament al regne de God Valley per celebrar els seus tradicionals jocs. Tot i la derrota total dels pirates, alguns dels integrants de la tripulació dels pirates Rocks han aconseguit fugir. L'Armada espera capturar-los en les properes setmanes aprofitant la seva situació de debilitat i espera la màxima col·laboració ciutadana al respecte. Calle Henriqui, 1491. L'ombra d'en Rocks retorna. Alguns supervivents de l'incident de God Valley semblen començar a reorganitzar-se i a conformar noves tripulacions pirates. L'Armada ha posat el focus en 4 noves bandes emergents del llegat d'en Rocks, que de descontrolar-se podrien significar una amenaça molt greu pel món. Ultratge a Marijoa. La família de dracs celestials Don Quixot ha protagonitzat una esperpèntica decisió i han decidit renunciar als seus privilegis com a dracs celestials. Marijoa ha quedat consternada pel lamentable comportament del cap de família, en Don Quixot Homing, que sense cap mena de dubte sembla fruit d'un atac de bogeria. Tot una deshonra pel noble llegat de Marijoa. Avistament al Nou Món. Segons apunten uns pescadors, ha hagut un avistament prop de les costes de l'illa de Wano, d'una petita embarcació tripulada per com a mínim 2 membres de la raça Ming. Donada la raresa de l'espècie al Nou Món, s'espera que molts caçarrecompenses s'apleguin per la zona per fer-se amb els 2 exemplars. Calle Henriqui, 1492. Nova campanya de reclutament de membres de l'Armada excepcionalment exitosa. Malgrat que les campanyes de reclutament de l'Armada dels darrers anys han tingut un èxit moderat, tot apunta que la darrera fornada de reclutes de l'Armada té un potencial especial.
Els instructors han destacat els excepcionals resultats de 2 dels 9 joves reclutes, que tot apunta a que tenen una projecció tan alta que fins i tot en un futur podrien arribar a aspirar a càrrecs d'almirall. Callenrequi, 1493. La vergonyosa taca de Marijoà. 3 anys després del vergonyós cas de la família Don Quixot, la família de dracs celestials sembla haver pagat les conseqüències de les seves decisions. Diverses fonts indiquen que en Don Quixot Homing i la seva dona han mort donades les condicions d'insalubritat en les que s'han vist abocats a viure. Fins al moment es desconeix l'estatus dels 2 fills del matrimoni. Callenrequi, 1494. L'heroi de l'armada torna a atacar. En Dart, el del puny, ha tornat a protagonitzar un èxit per l'armada i ha derrotat de manera definitiva l'infame pirata Don Chinchao. Tot i no haver pogut efectuar la seva captura, s'espera que el pirata no pugui retornar a les activitats delictives donades les seqüeles de la batalla. La seva recompensa segueix activa i els caçarrecompenses esperen poder capturar-lo aviat. Gran èxit en les polítiques recaptatòries del regne de Sorbet. La nació del South Blue no ha destacat mai per la seva capacitat econòmica i als darrers anys havia presentat problemes per pagar el tribut complet d'estat membre del govern mundial. No obstant, les noves polítiques recaptatòries del rei Bekori estan dinamitzant l'economia del país i el govern mundial veu amb bons ulls la projecció econòmica de l'illa. Flamant nou fitxatge a la tripulació dels pirates de Barba Blanca. Segons apunten els últims informes de l'armada, la temible tripulació del pirata Barba Blanca s'ha reforçat amb nous integrants de la tripulació després de l'última visita davant del país de Wano. Aparentment, un dels nous membres de la tripulació es tractaria del mismíssim hereu al shogunat del país dels samurais, i amb el seu comportament estrident i el seu increïble poder no hauria passat desapercebut per tots aquells que tinguessin la mala fortuna de trobar-se amb l'infame tripulació pirata. Callenrequi, 1496. El líder de la nova era. La nova era de la pirateria sembla haver entrat amb una gran força des de l'incident de God Valley. Els supervivents dels Pirates Rocks s'han reorganitzat i molts d'ells ja han aconseguit ser part de les tripulacions pirates més temibles del moment. No obstant, la banda pirata que sembla generar més preocupació al govern mundial es tracta de la tripulació d'en Gold Roger. Es desconeixen els objectius reals d'aquesta tripulació, però generen una gran inestabilitat per allà on passa i han acumulat una immensa fortuna fruit de les seves activitats il·lícites. L'armada ha destinat molts recursos en la captura d'aquesta banda pirata, però pel moment no han obtingut resultats satisfactoris. Els arqueòlegs errants. El govern mundial sembla haver posat el focus en una banda d'arqueòlegs misteriosos que estan investigant il·legalment arreu del món els successos del segle en blanc. L'objectiu d'aquest grup d'arqueòlegs navegants és desenterrar una arma molt poderosa per posar en escac tota la humanitat. Per aquest motiu, són considerats com a individus molt perillosos i es demana la màxima col·laboració civil per frenar les activitats delictives d'aquests individus. Callenrequi, 1497. La històrica batalla d'Ed War. El lideratge de l'actual era de la pirateria sembla haver-se decantat definitivament en favor de la tripulació d'en Gold Roger. Tot i el poder de la increïble flota que en Shiki, el màxim hereu del llegat d'en Rox, havia aconseguit formar, la tripulació d'en Gold Roger ha assolit una històrica victòria sobre els pirates del Lleó Daurat i s'han posicionat clarament com els líders de la generació actual de la pirateria. Callenrequi, 1498. Cruenta batalla entre els pirates d'en Gold Roger i els pirates d'en Barba Blanca. Després que fa tot just un any els pirates d'en Gold Roger derrotessin en la històrica batalla de Ed War a un dels seus competidors més directes, aquesta vegada la tripulació pirata d'en Gold Roger ha enfrontat en una dura batalla de més de 3 dies a la tripulació de l'infame pirata Barba Blanca, un dels principals candidats a disputar a la tripulació d'en Gold Roger el lideratge de la pirateria. Sembla ser que aquest cop no hi ha hagut un vencedor clar i les dues bandes han abandonat l'enfrontament abans no patissin pèrdues significatives. Eufòria a l'illa dels Tritons. La jove endevina Madame Shirley ha pronosticat que en 10 anys naixerà la nova princesa Sirena. Aquesta notícia ha causat una gran eufòria entre els habitants de l'illa dels Tritons. Callenrequi, 1499. En Gold Roger és el rei dels pirates.
En Gold Roger ha arribat a l'última illa de Grand Line i s'ha convertit en el primer home que ha donat tota la volta al món. Com a pirata, la superioritat de la seva tripulació i l'èxit en l'assoliment dels seus objectius han estat totals. Tot i la forta competència dins del món de la pirateria, sense cap mena de dubte, no és un error afirmar que en Gold Roger n'és el rei. Malgrat tot, les darreres setmanes, la banda d'en Gold Roger sembla haver-se esborrat del mapa i existeix una certa inquietud sobre quin serà el seu pròxim moviment. La nova gran era de la pirateria. Just després dels èxits assolits per la tripulació d'en Gold Roger, a l'illa dels Tritons, l'endevina Madame Shirley ha pronosticat que pròximament es donarà inici a una nova era de la pirateria. I aquesta era serà d'una magnitud molt més gran que l'actual. Aquesta predicció ha generat estupefacció a les altres esferes polítiques del govern mundial i s'està elaborant un pla de xoc de l'Armada per augmentar la repressió contra la pirateria. Nova acció dels guerrers de la llibertat. Els autoproclamats guerrers de la llibertat han tornat a protagonitzar un nou incident contra diversos regnes aliats del govern mundial. Aquesta vegada s'haurien dedicat a distribuir aliments extrets del mercat negre entre la població civil per tal de rebentar els preus del mercat d'aliments del South Blue i fent així els països de la zona en una nova crisi deflacionària. Fins al moment, l'organització anarquista no ha protagonitzat cap acte que involucri una acció directa i violenta contra els legítims governs que intenta fer oposició, però el grup anarquista suposa un greu perill per l'estabilitat de les nacions d'arreu del món. És per aquest motiu que el govern mundial ha decidit posar en cerca i captura al líder d'aquesta organització, el revolucionari Monkey Dragon. Els botànics desapareguts. Un grup de prestigiosos botànics ha deixat de donar senyals de vida mentre investigava la flora del desconegut arxipèlag de Boyne. Si es confirma la mort de l'expedició, la ciència ho contemplarà com un dur revés per l'àrea de la botànica, donat el valor del capital humà de l'equip d'investigadors. Enrique 1500. Ofensiva a Marineford. El rei dels pirates, en Gold Roger, ha estat capturat per l'heroi de l'Armada. El vicealmirall Garp, el del puny, ha assolit una nova gesta increïble. Contra tot pronòstic, amb l'imminent execució d'en Gold Roger, l'Armada sembla tenir la carta definitiva per aturar els rumors que una nova gran era de pirateria està a punt de començar. A més, s'ha produït una nova ofensiva pirata devastadora al cor de Marineford, protagonitzada per en Chiqui, el lleó daurat. L'ofensiva d'un dels principals rivals d'en Gold Roger contra l'Armada sembla ser que ha generat una cruenta batalla entre el pirata contra el vicealmirall Garp i l'almirall Sengoku. Com a conseqüència de l'enfrontament, Marineford ha quedat en ruïnes, però en Chiqui, el lleó daurat, ha estat derrotat i capturat. Una nova gesta de l'Armada que es suma a la pròxima execució d'en Gold Roger, la qual es durà a terme a la seva illa natal, a Logue, sense cap mena de dubte, l'illa del principi i de la fi. El constructor del vaixell del rei dels pirates pot no ser sentenciat a mort. El llegendari constructor de vaixells Tom, actual president de l'empresa Tom Workers, ha estat identificat pel govern mundial com el constructor de l'Oro Jackson, el vaixell d'en Gold Roger. A causa del flagrant delicte de col·laboració amb la pirateria, el govern mundial ha emès un judici contra en Tom en el qual s'ha dictaminat la seva sentència de mort. Tot i això, el veredicte final s'ha prorrogat 10 anys sota la promesa que en Tom tiri endavant un projecte innovador per a l'elaboració d'un tren de mar, un projecte que de ben segur revitalitzarà l'economia de la zona. La gran era de la pirateria. Com a mesura contra l'expectativa d'una imminent gran era de la pirateria, l'Armada havia aconseguit l'inestimable cop d'efecte de la captura i execució pública del rei dels pirates. Tot i això, contra tot pronòstic, les últimes paraules d'en Gold Roger semblen haver encès un incendi dins del món de la pirateria. Milers de pirates s'han fet a la mar en busca del One Piece i l'Armada i el govern mundial no donen abast. A hores d'ara, sembla impossible negar que la nova gran era de la pirateria ha començat. I entre la nova generació, esclar, de ben segur s'hi troba el futur rei dels pirates. Enrique 1501, l'hereu del rei dels pirates. El rumor que en Gold Roger va tenir un fill simplement no ha pogut ser ignorat pel govern mundial. L'organització ha hagut de prendre partida en l'assumpte i ha organitzat múltiples dispositius per a la captació dels possibles nadons fills d'en Gold Roger. El cas ha generat nombroses protestes socials per part de totes les famílies afectades i, sumat als creixents atacs dels pirates, el descontentament social ha crescut considerablement.
Enfrontament entre els pirates bèstia i els pirates gecko. Informadors interns del país de Wano indiquen que s'ha produït un sanguinari enfrontament entre els pirates bèstia d'en Kaido i els pirates gecko de l'emergent supernova Gecko Moria. Sembla ser que la victòria dels pirates bèstia ha estat total i l'enfrontament ha acabat molt malament per la tripulació dels pirates gecko. Es desconeix quin és el nombre total de baixes que han sofert, però donada la fama de la gran brutalitat dels pirates bèstia, s'estima que han estat moltes. Kaienreki 1502. Emergeix una nova llegenda a l'East Blue sobre una illa del tresor. Nombroses tripulacions pirates s'han endinsat a una misteriosa illa on s'apunta que s'hi amaga un tresor, però fins ara cap tripulació sembla haver tingut èxit en aconseguir-lo. Primera fuga d'Impel Down. En Shiki, el lleó daurat, ha fugit d'Impel Down i s'ha convertit en el primer cas de fuga en tota la història de la gran presó del govern mundial. Es desconeixen les intencions i la situació actual del pirata, però el govern mundial ha quedat commocionat per l'incident. Per part de l'Armada, s'espera que es mobilitzin el màxim nombre d'efectius per tal d'atrapar el perillós pirata. Però malauradament, els dos principals efectius de l'Armada que van fer efectiva fa 2 anys la captura del lleó daurat no es troben disponibles en aquest moment. L'almirall Sengoku actualment està destinat al West Blue, supervisant en representació de l'Armada una investigació del govern mundial. I el vicealmirall Garp, l'heroi de l'Armada, es troba d'excedència per un assumpte familiar. Els pirates del pèl roig. Els informes de l'Armada indiquen que darrerament, en Shanks, el pèl roig, un dels aprenents de la tripulació d'en Roger, ha fundat la seva pròpia tripulació a l'East Blue. L'Armada espera capturar la banda pirata abans no es converteixi en un problema greu dins de la pirateria, donat l'historial i el gran potencial del jove pirata pèl roig. Incident dels Diables d'Ohara. Desastre al West Blue a Ohara. El govern mundial ha descobert que la misteriosa tripulació d'arqueòlegs que ha estat navegant els últims anys investigant sobre assolir una arma de destrucció massiva és provinent d'Ohara. A causa dels grans avenços dels arqueòlegs en la seva investigació, el govern mundial ha aplicat l'operació Buster Call en defensa de la humanitat. Els últims informes reporten que només ha hagut una supervivent, la fugitiva Nico Robin. El govern mundial considera la nena com un subjecte altament perillós i demana la màxima col·laboració ciutadana per a la seva cerca i captura. Cop d'estat al South Blue. Tràgiques notícies del regne de Sorbet, al South Blue. Fa unes setmanes, la guàrdia del rei Vekory va aconseguir aplacar una revolta interna promoguda per uns colpistes. Tot semblava apuntar que el pròsper regnat del rei havia superat l'amenaça i recuperava l'estabilitat, però els pitjors pronòstics s'han complert. El grup anarquista dels guerrers de la llibertat finalment ha agafat les armes i ha perpetrat un assalt directe contra el regne de Sorbet, un dels regnes afiliats al govern mundial. El grup terrorista s'ha fet amb el control del regne i el rei Vekory s'ha vist forçat a exiliar-se per al moment. Segons un comunicat del líder dels terroristes, en Monkey Dragon, amb el canvi de rumb de l'organització, ells mateixos s'han atorgat el títol d'Exèrcit Revolucionari. El govern mundial ha quedat consternat per les notícies i s'espera que prenguin mesures contundents contra aquesta nova organització tan perillosa. Kaienreki 1503. El malèvol regne del germe doble 6 té nous hereus al tron. Hi ha novetats entre les dinasties reials del North Blue, i és que en Mitsmoke Judge, l'excientífic macabre del laboratori Mats i actual rei del temible regne del germe doble 6, ha aconseguit engendrar 4 nous fills genèticament modificats per ser superhumans. Si els resultats del projecte de l'embogit científic torna a tenir un èxit similar al de l'experimentació que va dur a terme amb la seva primera filla, serà previsible que el poder militar del regne del germe creixi exponencialment les properes dècades. A més, sumat al potencial mèdic del descobriment del factor llinatge, el qual té accés a haver format part del laboratori Mats, no és en absolut descartable la idea que en un futur el regne del germe doble 6 torni a suposar una amenaça per l'estabilitat del North Blue. Kaienreki 1504. Terrible batalla a l'illa d'Oikot, a l'East Blue. La inestabilitat augmenta a l'East Blue i l'escalada de les tensions polítiques han dut a un enfrontament bèl·lic a l'illa d'Oikot. La cruenta batalla s'ha saldat amb incomptables baixes per ambdós bàndols i, fins i tot, hauria involucrat considerables tropes de l'Armada. El govern mundial ha enviat efectius a l'illa per mirar d'identificar i repatriar els cadàvers, però a causa de la gran quantitat de víctimes serà impossible fer-ne un recompte complet. L'illa dels Tritons és territori de la mort blanca. L'infame emperador del mar ha tornat a desafiar el govern mundial i ha plantat la seva bandera a l'illa dels Tritons.
Es desconeix si el govern mundial respondrà al desafiament del Mar Blanca, però aquesta acció de ben segur tensionarà encara més les relacions del govern mundial amb el rei Neptú, el sobirà de l'illa dels Tritons. Cop d'estat al país de Wano. Segons informadors interns del país de Wano, sembla ser que el pirata Kaido s'ha fet amb el control total de l'illa de Wano i hauria executat l'hereu legítim al shogunat. Kaienreki 1505. La desaparició de les princeses Serp. Alguns rumors indiquen que la misteriosa tribu de les Kuja ha quedat consternada davant la suposada desaparició de les 3 princeses de la tribu. Kaienreki 1507. L'emperadriu Otohime comença la seva campanya de firmes. L'idealista emperadriu Otohime ha començat la seva campanya de recollida de firmes per a un món en què humans i tritons coexisteixin en pau. El govern mundial no veu amb mals ulls la voluntat de la política de difondre la col·laboració entre humans i tritons, però existeixen veus escèptiques dins de l'administració que consideren que aquesta iniciativa és un intent de disfressar una campanya política per igualar, absurdament, l'estatus social dels tritons amb el dels humans. Un agent del govern mundial de 13 anys acaba amb la vida d'uns pirates que havien executat 500 hostatges. El jove agent del govern mundial va demostrar un poder i una eficàcia increïble en assassinar una temible tripulació pirata que havia agafat hostatges fins a 500 soldats d'un dels regnes afiliats del govern mundial. Malauradament, els pirates ja havien executat els 500 hostatges abans que la gent pogués actuar. Kaienreki 1508. El síndrome de plom en bar és mortal. Científics evidencien la toxicitat mortal de l'exposició contínua al plom en bar i la increïble capacitat de propagació de la malaltia que causa el material a través del contagi amb les persones infectades. A causa d'això, al North Blue, la ciutat blanca ha hagut de ser completament destruïda conjuntament amb els seus habitants a causa de ser el focus de contagi de la letal malaltia. El nou heroi de la Basta. El consolidat guerrer del mar sembla haver trobat una nova llar en les desèrtiques terres del regne de la Basta. Malgrat la infame reputació que precedeix el corsari del govern mundial, el Crocodile ha protagonitzat en els últims mesos una captura implacable de tots aquells pirates que gosaven saquejar les terres de la Basta. Lluny queden aquells rumors sobre l'alt caràcter dels Ichibukai després de la seva derrota a mans de Barba Blanca. Donades les seves heroiques actuacions a la Basta, el pirata s'està convertint en un autèntic ídol per a la massa social. Només hi ha elogis pel gran guerrer del desert, i el govern mundial i la família de Nefertari que ben segur estan encantats amb l'eficient treball del guerrer del mar en la protecció d'una de les illes més grans del govern mundial. Kaienreki 1509. Atemptat contra Marijoa. El tritó aventurer Fisher Tiger ha escalat la Red Line fins a arribar a Marijoa i ha començat una rebel·lió per alliberar els esclaus dels nobles mundials. Aquest ultratge al govern mundial i als nobles mundials no serà passat per alt i s'ofereix una gran recompensa per al cap del tritó. A més, uns informes indiquen que el tritó ha reclutat els esclaus tritons alliberats de Marijoa, juntament amb altres tritons de l'illa dels tritons, per conformar una tripulació pirata. Aquesta ha estat batejada com els pirates del sol i han estat catalogats com a altament perillosos pel govern mundial i es demana la col·laboració civil per tal d'acabar amb aquesta nova amenaça. Expulsat per fer trampes. Se li ha retirat la llicència per boxejar a un conegut boxejador del Soft Club per haver intentat fer trampes al utilitzar una arma en un combat de boxa. La decisió del comitè d'arbitratge de ben segur tindrà un efecte clau sobre la seva vida personal, ja que, tot i la seva popularitat i els seus èxits esportius, sembla ser que l'estabilitat està coberta de deutes per culpa dels seus estils de vida luxosos i els seus seguidors estan preocupats per com farà front als corredors. Aparició dels pirates Nox. S'ha identificat una embarcació tripulada per un grup d'amics que semblen tenir la intenció de cometre els mateixos delictes que els heretges d'Ohara. Han estat batejats com els pirates Nox. S'espera que el govern mundial pugui acabar pròximament amb aquesta nova ofensiva que reprèn el llegat dels diables d'Ohara. Kaienreki 1510. Water 7 està de celebració. Gran èxit en la inauguració del projecte del tren de mar. Contra tot pronòstic, en Tom, el llegendari enginyer de Water 7, ha aconseguit construir de manera efectiva un tren capaç de circular pel mar. La ciutat ha celebrat amb gran orgull l'èxit del projecte, i s'espera que revitalitzi enormement l'economia de la zona. Malgrat la fita, però, l'empresa Tom Workers encara els queda una gran feina a fer, ja que s'hauran de construir les vies que uneixin les illes de Water 7, Utsi, Santa Popla, San Faldo i Enislobby. Cada vegada
Sembla més evident, però, que el projecte serà un èxit rotund i l'eminència en el camp de l'enginyeria serà indultat pels seus crims que va cometre en el passat. Terrible atemptat terrorista a Tohomi, al South Blue. Les tensions entre el govern mundial i l'infame exèrcit revolucionari van en augment. Tot i les vils tàctiques dels terroristes, fins la data no s'havia registrat una activitat tan cruenta per part de l'exèrcit revolucionari. La passada matinada, però, el grup terrorista va cometre un atroç atemptat a Tohomi, al South Blue, que va cobrar-se la mort de centenars de soldats del regne. Segons apunten els informes de l'Armada, el principal causant de la tragèdia ha estat el revolucionari Bartholomew Kuma, una de les mans dretes del líder de l'organització, que s'hauria carnissat contra els defensors de l'illa i hauria creat una massacre esfereïdora segons els testimonis. De ben segur que l'acte no serà passat per alt per part del govern mundial i prendrà mesures contra el tirà. Calle Enriqui, 1511. Mor un dels 4 prínceps del regne del Germà Doble VI. El tercer dels fills del rei del regne ambulant del Germà Doble VI, del North Blue, ha mort després d'una llarga malaltia durant una visita a l'East nova emperatriu a la tribu de l'Escuja. Certs informes destaquen que l'illa d'Amazon Lily ha proclamat a la princesa Boa Hancock com la seva nova emperatriu i la capitana de les pirates Cuja, després que les 3 princeses desaparegudes reapareguessin a l'illa. El sistema dels 7 carrers del mar recluta una nova integrant. El govern mundial ha reclutat a l'emperatriu pirata Boa Hancock com a membre del sistema Shichibukai. Després d'observar l'increïble poder de l'emperatriu pirata Boa Hancock a càrrec de les pirates Cuja, el govern mundial ha reclutat a la governant d'Amazon Lily com a nova integrant dels 7 carrers del mar. S'espera que aquest acostament signifiqui una aliança entre el govern mundial i la tribu de les Cuja. Fracàs en una operació de l'Armada per fer-se amb la possessió d'una fruita del diable de contraban, a l'illa Miller. Els informes de l'Armada indiquen que només ha sobreviscut a l'incident un nen petit en una operació fallida de l'Armada, per la compra d'una rara fruita del diable als pirates Barrels. Calle Enriqui, 1512. L'Armada ha combinat amb èxit una operació per abatre en Fisher Tiger i acaba amb el llegat dels pirates del sol. Entre els principals disturbis, un dels principals integrants dels infames pirates, el tritó Arlong, ha estat capturat pel vicealmirall Kizaru, el llegat d'un mentider. Un descendent d'en Norland ha arribat a Jaya seguint la popular història del seu descendent i ha iniciat una recerca per comprovar si el seu avantpassat realment era un aventurer o simplement un mentider. Tot durant la tràgica mort de la famosa actriu Victoria Sindri. La famosa actriu Victoria Sindri ha mort en un tràgic accident mentre actuava en una estructura teatral en mal estat. L'ensorrament de l'escenari ha provocat la mort a l'acte de l'encantadora actriu, la qual ha deixat nombroses lamentacions dins del món de l'espectacle. Inactivitat dels pirates del Pèl Roig. Tot i haver protagonitzat un important paper dins la nova gran era de la pirateria durant l'última dècada, els pirates del Pèl Roig han deixat de mostrar senyals d'activitat els darrers mesos, després que l'any passat assaltessin a una petita diligència del govern mundial. Els últims informes apunten que els darrers avistaments de la banda pirata han estat a l'East Blue, però es desconeix la seva localització exacta. Greu incendi de terminal gris del regne de Goa, a l'East Blue. Poc abans de la visita dels dracs celestials de l'important regne de Goa, a l'East Blue, s'ha generat durant la nit un gran incendi a una zona inhabitada de l'illa. Per sort, no s'han registrat víctimes. Segons les primeres investigacions del Cypherpol que s'ha desplaçat a la zona, sembla ser que els culpables darrere de l'incendi seria l'exèrcit revolucionari, ja que alguns testimonis afirmen haver vist les naus per la zona els darrers dies. Calle Enriqui, 1513. La fi del capità pirata cuiner. Els pirates d'en Jeff Peu Rojos, una coneguda banda pirata que havia navegat exitosament per tot el Grand Line, ha trobat la seva fi en el mar més pacífic de tots. Segons indiquen els informes, durant l'abordament per part dels pirates a un vaixell de tripulants de luxe, ambdues embarcacions han estat engolides per una terrible tempesta. Els 2 vaixells han estat engolits per les onades i no s'han descobert supervivents. D'aquesta manera, s'ha posat punt i final a la trajectòria com a pirata d'en Jeff Peu Rojos, un dels pirates més rellevants de l'East Blue de la darrera època. El sistema del Shichibukai recluta un nou membre. El nou guerrer del mar es tracta del cavaller del mar Jinbe, un dels actius més poderosos i influents de l'extinta tripulació dels pirates del sol. Entre els nous privilegis que té el Shichibukai, el tritó ha demanat l'alliberament d'Impel Down de l'infame pirata Arlong. Per contra, el govern mundial espera constar posicions amb l'illa dels tritons, amb el fitxatge d'un dels tritons més influents dins del sistema dels guerrers del mar. Es demostra el model de sèrie d'unes escales com un producte defectuós.
Un empresari d'una important empresa constructora de l'East Blue ha estat denunciat per la construcció d'unes escales defectuoses que han costat la vida d'una nena petita. Kayenreki, 1514. El llegendari constructor Tom és condemnat a mort. L'eminència en construcció de vaixells va ser acusada fa 14 anys per la construcció del vaixell del rei dels pirates, però la seva sentència havia estat posposada 14 anys sota la construcció del projecte del tren de mar. Tot i l'èxit del projecte, en Tom serà sentenciat a pena de mort per l'atemptat contra el vaixell judicial del govern mundial, l'Egicidi a l'illa dels Tritons. La reina Otohime ha estat assassinada en un greu incident a l'illa dels Tritons. De moment es desconeix l'autor de l'atemptat. A més, la princesa Shiakoshi ha estat refugiada a la seva cambra sota l'amenaça d'un intent d'assassinat. La fi dels pirates Nox. Segons uns nous informes de l'Armada, la infame tripulació dels pirates Nox hauria quedat dissolta gràcies a inestimable actuació de l'Armada. Aquesta nova victòria s'espera poder mantenir el món segur del llegat heretge dels Diables d'Ohara. El nou fitxatge del sistema de secrets del mar rescata l'illa de Dressrosa de l'intent de genocidi del seu rei tirà. En Don Quixot de Flamingo, després d'unir-se al sistema Shichibukai, ha culminat una noble actuació al regne de Dressrosa intercedint contra el rei Rikudo III. El tirà havia embogit i estava atacant a la població civil del seu propi regne, quan el nou Shichibukai ha intercedit en representació del govern mundial per salvar els civils. Donada la vacant al tron de Dressrosa, el govern mundial ha ofert al guerrer del mar de Flamingo al tron del país. Els pirates de l'Arlong s'instal·len en una pacífica illa a l'East Blue. Les autoritats locals apunten a que l'infame pirata Tritó s'ha centrat a una illa de l'East Blue amb intencions desconegudes. Tot i la inclusió al sistema Shichibukai del cavaller del mar Jinbe, el govern mundial considera la tripulació dels pirates de l'Arlong com una banda pirata potencialment perillosa, i l'Armada observarà en detall l'actuació de la banda sobre el territori civil per assegurar-se que no hi realitzaran activitats delictives. Macabre joc pirata es posa de moda en algunes regions de la Gran Line. S'inicia una nova moda entre els pirates concentrats al Paradise sobre jugar al macabre joc del Davy Back Fight. Kayenreki, 1515. La guerra del regne de Shikiaru acaba amb un final tràgic. La prolongada guerra ha culminat en un cruent conflicte bèl·lic que ha derrocat el regne de Shikiaru, a l'illa de Kuraigana. Aparentment no hi ha supervivents, però la fauna de l'illa sembla haver-se tornat extremadament violenta i impossibilita el repoblament de l'illa. Kayenreki, 1516. Massacre al regne de Rum. El rei Wapol sembla estar a punt de culminar el seu genocidi contra els metges de l'illa. Segons els informes, després d'una persecució contra els metges de l'illa de Rum que ha durat mesos, com a supervivent de la cacera, ja només quedaria una metgessa il·legal a l'illa. Escàndol al Reverie. El rei de Drum sembla haver provocat la família reial del regne de Rabasta durant els esdeveniments del darrer Reverie. Aparentment, el greuge sembla no haver transcendit. A la reunió s'ha tractat el preocupant moviment dels revolucionaris, que sembla buscar el derrocament del govern mundial. Una estranya tempesta elèctrica té lloc a la Gran Line. Els testimonis de l'estrany fenomen meteorològic expliquen que el cel ha estat cobert per una gran massa de núvols negres que han descarregat una tempesta elèctrica d'una magnitud mai vista fins i tot a la Gran Line. Alguns rumors fins i tot apunten com del cel han arribat a caure infraestructures senceres i fins i tot figures que semblaven cadàvers d'homes alats. El deliri per netejar el passat de Norland amb mentider guanya adeptes. Dos animals semblen haver-se associat amb el pintoresc descendent del mentider Norland en la seva investigació sense sortida sobre el mal nom del seu avantpassat a l'illa de Jaya. Kayenreki, 1517. Disturbis al Triangle Florià. Sembla haver-se produït un daltabaix en el territori del Shichibukai Moria. Es desconeix amb claredat l'assumpte, però hi ha rumors que indiquen que un espadatxí misteriós n'és el responsable. Apogeu de Water 7. La companyia Galila Company genera grans beneficis a la ciutat de Water 7 i ja és considerada una empresa pionera a nivell mundial dins el sector de la construcció de vaixells. Donada la gran demanda, ha ampliat de nou la plantilla dels seus treballadors, atraient constructors joves de gran talent d'arreu del món. Kayenreki, 1518. Incertesa sobre la situació de la nena Diable. La Nico Robin, l'última supervivent dels Diables d'Ohara, sembla haver desaparegut completament de la pista dels caçarrecompenses. Sembla ser que l'última vegada que s'ha vist a la perillosa fugitiva del govern mundial ha estat pels voltants del regne de Rabasta. Disturbis a Water 7.
Ha aparegut una banda de caçarrecompenses i desballestadors de vaixells que genera forts disturbis a la pròspera ciutat de Water 7. El quart emperador. El pirata Shanks del Pèl Roig ha passat a ser considerat pel govern mundial com el quart emperador del mar, donat l'estatus i el poder que ha assolit la seva tripulació en una important porció del Nou Món. El temible tirà. L'ombra de la tirania plaga sobre el regne de Sormet. Tràgiques notícies provinents del South Blue apunten que el rei Decory, el monarca del regne de Sormet, que havia portat prosperitat i estabilitat al regne durant el seu mandat, ha tornat a ser derrocat per l'exèrcit revolucionari i el sanguinari Bartholomew Kuma ha pres el control del país i busca iniciar un nou règim tirànic controlat per l'organització terrorista. Ayenreki, 1519. Ala Maró Arabasta. Després d'un llarg i dur any de sequera, al regne d'Arabasta comença a circular el rumor entre la ciutadania del regne que el rei ha utilitzat pols de lança per provocar la pluja a la capital. Un producte il·legal que el seu ús constituiria un gran delicte per part del monarca i que de ben segur, en cas de confirmar-se els rumors, podria esclatar una crisi política i social sense precedents en el país. Es captura el terrible capità pirata Kulo dels 100 plans. Es condecora amb grans honors a un intrèpid soldat de l'armada de l'East Blue anomenat Morgan per la captura d'un dels pirates més temuts del mar de l'Est, en Kulo dels 100 plans. Incident a Holtec Island. 2 minks de l'antiga tripulació dels pirates Nox s'han infiltrat al territori de l'emperatriu del mar Big Mom amb intencions desconegudes. Sembla ser que l'operació dels 2 minks ha fracassat i la Yonko ha pres represàlies. Els pirates Spade es postulen com la tripulació líder de la generació de supernoves del darrer any. La jove promesa pirata ha irromput amb gran força en la gran era de la pirateria i ja s'ha postulat com un dels potencials supernoves de la nova generació. Entre les seves principals gestes, ha aconseguit derrotar un dels 7 grans guerrers del mar i causar un gran enrenou a tot el món, desequilibrant el sistema dels 3 poders. El govern mundial no pot ignorar més l'increïble potencial de la jove promesa de la pirateria i s'espera que reemplaci la nova vacant al càrrec del Shichibukai, ara que l'armada ha enviat el Visamira Hydro a l'arxipèlag de Samaodi per interceptar-lo i oficialitzar-li l'oferta d'ingrés al selecte grup de corsaris. Kayenreki, 1520. Gran desastre mediambiental a l'illa de Punjazar. L'illa on tenia lloc la principal instal·lació científica del govern mundial, dirigida pel doctor Vegapunk, ha patit un terrible accident químic que ha resultat en la destrucció de l'ecosistema de l'illa. Fins al moment, l'illa ha quedat completament inhabitable. Els pirates Spade desafien el sistema dels emperadors del mar. Sembla ser que la jove banda pirata ha gosat desafiar a Yonko Kaido i s'ha infiltrat al cor del seu territori, a Wano. Però tot apunta a que l'emperador del mar no es trobava present. Malgrat tot, sense cap mena de dubte, el greuge no estarà ignorat pel capità dels pirates Bèstia. D'altra banda, els últims informes indiquen que el flamant supernova ha tingut menys sort intentant desafiar el Yonko Barba Blanca. Aparentment, la jove promesa de la pirateria, que fa menys d'un any va irrompre amb gran força a la Grand Line, ha estat completament derrotat per l'emperador del mar Barba Blanca i fins al moment es desconeix l'estat dels pirates Spade. Fuga reial. L'estimada princesa d'Arabasta sembla ser que ha abandonat el seu país donada la creixent inestabilitat del país d'Arabasta contra la família Nefertari. Fins al moment es desconeix la situació de la princesa i si la seva desaparició ha estat fet d'una fuga o d'un segrest. Sorprenent nova inclusió al sistema dels 100 guerrers del mar. El govern mundial finalment ha trobat un reemplaçament per la vacant que arrossegava des de fa uns mesos el sistema del Shichibukai des de la gran gesta de flamant supernova Ace Punts de Foc i després que aquest declinés l'oferta del govern mundial per reemplaçar el càrrec. Contra tot pronòstic, però, el nou integrant es tractarà de l'exrevolucionari Bartholomew Kuma. Aquesta decisió suposa una gran sorpresa, ja que, tot i l'innegable poder del pirata valorat amb 246 milions de belis, els crims polítics del seu passat i la seva antiga pertinença a l'exèrcit revolucionari no són propis d'algú disposat a sotmetre's a la voluntat del govern mundial. Sens dubte, el govern mundial vigilarà de prop els moviments del nou guerrer del mar per tal d'evitar que aquesta arriscada aposta no es giri en contra del món. Gran fortuna és heredada per un adolescent de l'East Blue. Una nena d'una petita illa de l'East Blue hereda una de les principals fortunes del mar de l'Est, donada la sobtada mort dels seus pares. Kayenreki, 1521. Consternació al Nou Món pel misteriós segrest de diversos trens petits prop de l'illa de Punjazar. L'armada investiga els fets,
però actualment el cas es troba aturat donada l'escassetat de pistes. Els pirates formosos lideren la nova generació de supernoves. El capità pirata Cavendish ha arribat a Sabaody com el líder de la nova generació de supernoves d'aquest any i ha aconseguit centrar el focus mediàtic sobre quins seran els pròxims moviments de la seva tripulació. S'espera que els propers anys el jove pirata jugui un paper destacat al nou món. A l'East Blue, l'infame Don Krieg es prepara per irrompre a la Grand Line. El poderós pirata que s'havia postulat com a capità de tripulació pirata més important de l'East Blue sembla ser que està reunint les màximes forces per adentrar-se a la Grand Line i aspirar a nous reptes. Violent atac pirata a Drum. Una banda pirata desconeguda ha atacat el país de Drum i ha saquejat tot el país després d'aniquilar les forces locals. Es desconeix l'estat de la família reial del país. L'Armada està investigant l'incident, però no troba cap registre previ sobre la tripulació pirata descrita pels civils. Potser aquesta és la clau d'unes altres manilles. Bla, bla, bla. Compta'm a mi, aquí hi ha 5 membres del CP9 i cada un tenim una clau. Bla, bla, bla. I us estem esperant.